La novel·la Tanit està fluint com aquesta aigua del Parc del Segre de la Seu d'Urgell. És intrigant i molt engrescadora. On des de l'ombra d'aquests arbres continua un altre capítol de Tanit. La Lali ja va marxar. A veure què passa ara amb la Rita a Tanit sola. Intriga total. Aquí, al Parc del Segre, podria ser l'home de la Gisela a la novel·la Tanit, perquè està preparat per tirar la pedra a la Gisela. Però no té una expressió de ràbia, sinó que aquest és un atleta en repòs. La novel·la Tanit és gran com aquest Parc del Segre. És un aprenentatge per totes aquelles dones maltractades que no saben valorar-se i que tenim que agafar més seguretat en si mateixes per poder viure amb amor propi. Tots som com flors de diferents colors. L'únic que tenim que saber, doncs, el color que volem portar a sobre, identificar-nos amb ell i seguir el nostre camí. El nostre camí és un destí, vol dir la Mercè Simon, aquí amb la novel·la Tanit, perquè el nostre destí el tenim que guiar i tenim que fer una parada quan no sabem com avançar. Tanit és una bona lliçó per totes les dones maltractades, perquè aprenguin, doncs, a saber poder parar i donar un gir a la seva vida. Per poder navegar per l'aigua i fluir amb naturalitat, has de que saber parar i tornar a començar. Tanit és una novel·la fantàstica per poder créixer espiritualment i tenir una altra visió de la vida. Com aquest ànec que està aquí sol al mig del canal del Parc del Segre. Feliç també d'estar sol aquí enmig. A Tanit es reflexa el maltractament de l'home cap a la dona, però també en molts casos és al revés. No solament l'home maltracta la dona, que també hi ha moltes dones que maltracten els homes. És una novel·la, Tanit. Les aigües del Parc del Segre poden ser tranquil·les o braves, igual que Tanit, la novel·la de Mercè Simon.